Ja vull sortir. Vinga, xicos! Vinga, Endavant. Bon dia. Ah, 40. Molt bé.
kilómetros. Collons. Quina bèstia. Encara et passaràs i tot. En falten 3. Tranquila, no ve de 2 minuts. És que me sembla que se me sento una cigarella. Segon durillo. Ahora la confiança pensava que jo anava mirant i semblava que el Jordi ja estava allà format. Sí, m'ha perdut de vista, ja. Em vaig passar un taxi i llàstima que no m'ha agafat. Sí. Hauríem arribat abans. Em sentim bé, ja no hem cap a Sarral. M'han dit, mira, un taxi. Bé, els aficionats del running. 4 hores, 15 minuts, 9 segons de córrer. Està molt bé, no? Aquest temps. 42 quilòmetres 810 metres. Hi ha una mica més perquè s'ha parat un moment per a la traducció i l'hem fet uns 43. 3.689 calories gastades en una sola cursa. Sembla que hem començat molt bé l'operació bikini. Recordeu-me que la tornada no fem tanta volta, si no arribarem. Bueno, us saludaré ara que puc.